i l'única manera que tenia per a fer els meus somnis realitat era emprendre. Amb molta il·lusió des d'un principi i supercontenta d'haver trobat el meu propòsit de vida. La innovació és el motor del creixement i de la millora de la qualitat de vida de les persones. Premis Emprèn de la Diputació de Tarragona. El teu projecte té premi. Presenta'l fins al 2 de juny a dicta.cat/emprèn/premis. Diputació de Tarragona.